començar amb aquest vídeo, que és de lo que seria la part del modernisme d'autors i gèneres, que també ho teniu en els apunts, però bé, per si ho necessiteu tornar a mirar, ja veus que ho he dividit entre la poesia, la narrativa i el teatre, que espero que va el temari. Molt bé, també recordar que aquest tema és el més llarg de tots, no tots seran tan llargs, però que vaja, perquè sapigueu que és un tema important. Bé, amb això començam amb el que seria la poesia en Joan Maragall, que l'han donat a classe alguns, i recordar sobretot temes de Maragall, que el que ja havíem recordat, que és fill d'un industrial tèxtil, que de qualque manera representa aquest artista modernista que no vol seguir la tradició dels pares. Això veureu que és un tema repetitiu. En el cas de Maragall era una indústria tèxtil i ell decideix estudiar dret i comença escrivint en castellà en el diari de Barcelona, de fet hi va ser secretari, i escriu sobre temes de societat, sobre política, i després passa a l'avenç, que recordeu era la campanya lingüística, era el lloc on se difonien les idees europees, on era una campanya lingüística promotora del català, on se rebien molts d'autors estrangers, aquesta idea de modernització, i és aquí on rep molta influència de Nietzsche. I després comentar una mica la seva vida. És un tio que té una vida familiar molt normal, molt tranquil·la, té 13 fills, però les preocupacions de final de segle, les preocupacions de lo que passava socialment, va ser el que se pot plasmar més en la seva obra. Va ser aquest entorn, aquest conflicte en l'entorn, que ja ho representa l'artista modernista, és el que realment va donar importància a la seva literatura, va quedar més plasmat. De fet, només en va viure una dècada, mos posa aquí, però bé, recordar una mica aquesta idea de la seva vida. Després de comentar l'obra, clar, això en els autors és imprescindible, sempre és contextualitzar-lo damunt el modernisme, la seva vida, i després què podeu dir de l'obra. Pues, en Maragall, com hem comentat, tenia molt de coneixement de llengües, era una persona culta, això va fer que coneguent altres llengües ens permet rebre altres autors. Per tant, de qualque manera, ell contribueix en aquesta idea d'europeïtzació, ergo modernització de la societat a nivell cultural. Va ser traductor i també va donar les seves influències de qualque manera queden molt plasmades en la seva literatura, i aplica la teoria de la paraula viva, que la veurem. Quin gènere conrea Maragall? Clar, destaca molt en poesia. Realment la poesia és el gènere pel qual està definit, però ho fa tot. De la poesia, sobretot, és perquè ell considera que és el gènere per expressar-se millor. De fet, avui en dia la poesia se segueix considerant el gènere de l'expressió més referit a emocions, sentiments, i és la més important dins el corrent modernista. De fet, el representant de la poesia modernista, quan vos feien aquesta pregunta, no deixa de ser en Joan Maragall. I recordar el vitalisme de Nietzsche com a base ideològica o filosòfica. La influència que ja han dit que la reba a partir de l'avenç i que després serà molt important. Sobre recordar que té, ho podríem dir en 5 etapes, d'acord? Tenim poesies, visions i cants, enllà, les disperses i seqüències. Aquests 5 llibres sou els que hauríem de comentar. Si no recordeu bé que és cada un, sobretot comentar-los i sempre subratllar-ho. Veureu diferents poemes que teniu també en els apunts comentats, però sobretot, si no recordeu el que és cada cosa, mínim s'ha de comentar que aquests 5 llibres són la seva obra poètica. Important recordar visions i cants i seqüències, que és on hi ha obres com l'Oda Nova Barcelona, la llegenda del Conte Arnau o Oda Espanya a la part de visions i cants. Deixem un apuntet més, que és que el Conte Arnau no ve de la cançó popular, sinó d'una llegenda pròpia del romanticisme, que és una cosa que és important destacar, perquè ell reelabora aquest mite en seqüències, i després que aposta per una llengua espontània, actual, pròpia del català que ara es parla, que reflecteixi el que és la societat. Per això
Per això diu que la paraula és viva i per això és important que la poesia reflecteixi aquest estat de l'ànima, no? Aquesta hipertròfia del jo, aquesta manera d'expressar-ho poèticament. I després de la prosa hauríem de comentar que a l'assaig just xerra de poesia, de fet, de qualque manera a l'assaig també el podíem incloure dins la poesia perquè la col·labora la teoria de la paraula viva, que és molt important, i a través de la prosa xerra també dels poemes. A teatre, simplement recordar que escriu Nausica, que és un passatge de l'Odissea d'Homer. És una d'aquestes coses que ens recorda que té una influència clàssica bastant important. A partir d'aquí, el que més hem de recordar com a cosa significativa dins la poesia, la teoria i la paraula viva. Ell defineix el poeta com aquella persona, ho han comentat, que rep inspiració, que té aquesta gràcia divina i se pot meravellar davant les coses i ho pot expressar poèticament, sense filtre. Per tant, la poesia és com aquest mirall des que xerraven, no? Ha de reflectir tot el que l'ànima és capaç de sentir quan contempla la natura o contempla el seu entorn. És la visió del jo més profunda. Aquesta sinceritat i aquest verisme des que xerrava l'artista modernista quan ha d'elaborar la seva obra. I amb això acabaríem amb Maragall, per tant no hi ha molta dificultat. Ara continuem amb la narrativa modernista en el següent vídeo.